I si plou sortirem a la pluja, però vols dir que no hem fet massa d'hora? Eh, mai no és massa d'hora, la qüestió és arribar al lloc. I què col·locarem avui? Eh, mercaderia variada. Pipes sin sal? Mm, cacauets trifachito. Carquinyolis del 78? Revinguts. Democràcia, 00. Marengada borbònica caducada. Hòstia sin consagrar. Borregos nazis. Paz suprema. Pa de pessic comú. Porres garrapinyades, Buc. Xarop d'estopa marlasca. Tiritas Sánchez. Galetes florides Cayetana. Ungüent de la serpa Rimau. Suprema de Marchena la Llarena amb salsa de la mela. I primos de Rivera. De què coi estem parlant? De pipes. A quina hora comença el partit? Al vespre, d'aquí sis hores. I què estem fent aquí? Col·locar tot això. Però si no hi ha ningú... Ja veuràs quan s'acosti l'hora del partit. No estàs segur? Estarà ple de gent. Si tu dius... Ja veuràs, la gent mai no falla. Ni a dins ni fora de l'estadi. Mm, com les pipes amb sal. No subjecta imposicions, ni a sentències repressives.